Què tal? Molt bona tarda. Això és l'Etapa Reina, una hora de ciclisme en català a Ràdio Molins de Rei. Avui és dia 3 de febrer de 2025. Etapa Reina immersa en una ressaca post-fira, que fins i tot hem tingut baixes. Marc, tu estàs bé? Bueno, jo estic físicament present aquí. Sí, però què? Vas... Bueno, bé, però vas apretar. Es nota que és dilluns post-fira. Vas jugar a handbol, també, no? També. I què? Bueno, vaig jugar. Vau jugar, bueno. Molt bé. Roger, com estàs? Molt bé. Has dormit bé aquesta nit? Hem fet el que hem pogut. És que si no fos prou la fira, que ja desgasta la fira de la Candelera, és atractiva però desgasta, tu t'has muntat un xiquiparc aquesta setmana a casa. Tenia 2 aniversaris i el segon ha estat des d'ahir a la tarda fins a aquest migdia. Quants? Quin número de canalla hi havia? 6. 6, eh? Bueno, 6 més el petit que estava per allà amb la festa inclosa. Molt bé, doncs ets un valent. La Eli, que la vaig veure ahir també... Fot-li les palanques, fot-li. Però llavors, clar, estem avui rebentats. Falta Falta el Sergi. el Sergi, que... És que no sé, que voleu parlar-ne? Enviar-li ànims. Enviar-li ànims i ja està, no? Ànim, Sergi, És que molta el Sergi força. ha fet 40 anys i hi ha una maledicció dels 40 anys aquí a Molins. El dia que fas els 40 anys i ho celebres... Aquí. Però bueno, molts ànims, Sergi, tio. A mi em va passar el mateix. Però escolta, s'ha de tirar endavant el programa. Tu estàs bé? Jo, bueno... Jo confio en tu, al Marc. Sí? Molt bé. Doncs, Fins al coll, fotut. Jo sempre. Però aquesta fira especialment, perquè no hem parat tot el dia al carrer. Però, escolta... Hi ha gent que ho està veient per la pantalla fa estona Ah, sí? i no acaba d'entendre per què si som 4 a la taula el Sergi no hi és i hem canviat una persona. És que vull presentar-la bé, clar. aquesta persona. I l'estic preparant, aquesta presentació, perquè moltes vegades ens alegrem dels èxits esportius d'amigues i d'amics d'aquest podcast. Aquí a l'Etapa Reina us hem explicat moltes històries de ciclistes que hem conegut gràcies al programa, que els hem conegut gràcies al programa, que han vingut a parlar amb nosaltres i que han acabat doncs, fent somni realitat, com per exemple signar contractes professionals, que han disputat curses on qualsevol ciclista voldria participar, que fins i tot han guanyat curses. Imagina't. Però jo crec que amb el programa d'avui passem a una altra dimensió, perquè amb la nostra protagonista no ens ha unit l'Etapa Reina, ja estàvem units de molt abans. Avui ens acompanya una noia amb qui hem compartit esplai, amb qui hem escoltat tocar la gralla, amb qui hem sortit en bici i fins i tot amb qui ens ha fet algun massatge quan estàvem fotuts. I a qui ens fa il·lusió saludar cada vegada que ens creuem pel carrer, veient com tortura a la gent. Una tia que admirem perquè sabem com s'ho ha treballat, perquè hem anat seguint com de sacrificat i de dur és ser ciclista professional i hem vist tot el curro que hi ha darrere. Ojo, ara anem increixendo, Avui ens acompanya l'actual campiona de la Copa d'Espanya de Gravel. Bueno. L'actual campiona de la Penya Escalada. Ara! I flamant fitxatge de l'equip Movistar de Gravel. Benvinguda a l'Etapa Reina, Marta Turà! Bravo! Moltes gràcies. Ara, després de tot el que has dit al principi, no sé si agafar i marxar. Com estàs? Molt bé, Lluís. Merci per convidar-me a ser aquí. No, merci no. Ens fa moltíssima il·lusió que siguis aquí perquè, hòstia, jo crec que ja ho vas notar la setmana passada. De fet, portem un temps convidant-te. Però deies, espera't un momentet perquè hi ha alguna cosa. Intuíem que hi havia alguna cosa, però no ens imaginàvem que era aquest pelotazo. Portàvem 2 mesos parlant de si venir o no venir i bueno, sí, finalment s'ha pogut fer pública la primera cursa, el fitxatge amb el Movistar Gravel Squad, sí. que per mi era impensable mesos abans, i ja no diem anys abans, i que quan et vaig poder transmetre a tu, doncs, hòstia, va ser brutal la resposta que vas tenir perquè te'n vas alegrar tant només que jo. Va ser, recordo que em va dir, no sé si podré dormir aquesta nit, i jo pensava, Lluís, És que tal qual, Sí. Estava la Paula, la meva dona, esperant per veure la sèrie, per la nit, i dic, no sé, posa-la, però jo ara estic pensant en la Marta. O sigui, és que, clar... Va ser molt guai comunicar-t'ho, perquè, ostres, que ho vaig dir l'altre dia, no? Que algú se n'alegri tant com jo mateixa és brutal, perquè tot de sobte pren sentit, no? Tot el que fas cada dia, doncs ja no et dic si ets inspiració per alguna nena petita i tal que puja, però ostres, comunicar-ho als teus i que se n'alegrin tantíssim va ser com un, buah, que guai, no? És que és molt bèstia,
Que guai. És molt bèstia. Sí. I com estàs? Explica'ns una mica, perquè tu vens d'un cap de setmana, si nosaltres el nostre ha estat intens, el teu ha estat molt intens. Sí, jo també estic de dilluns post-fira, Sí? O sigui, també ha sigut la fira, no l'he pogut viure, me l'he hagut de saltar, cosa que em fa molta ràbia, però com a bona molinenca que sóc, però bueno, avui estic molt contenta, a la part que cansada. Vaig arribar a casa molt tard, va ser un viatge llarg i bueno, va ser bastant intens. Doncs això, de la cursa estic molt satisfeta perquè bueno, va ser el millor resultat, el millor debut que podia fer, no? Ahir. Va, darrere la Mireia Benito, no? Exacte, sí. Sempre ve a la primera Copa Espanya, que era a 3 cantos, i bueno, ella està més Specialized, per tant havia de córrer i fer acte de presència, i bueno, sempre que ve doncs, sabem perfectament que és ella que s'endú la prova, a no ser que passi res, no? Però que és ella la favorita i bueno, aquest any el que té el gravel és que és una disciplina que encara està molt en auge, diguéssim, i aleshores hi ha moltes corredores que venen de carretera, que pel que sigui no renoven contractes o el que sigui, llavors el que fan és canviar de modalitat i se'n van cap al gravel, i això fa que cada cop hi hagi més noies, que això és una cosa meravellosíssima, i cada cop també hi hagi més nivell, que això també és molt interessant, no? I al ser la primera prova, doncs jo tenia el dubte a veure com estaria tothom situat i tal, perquè pots calar la gent una mica doncs quan ja està la temporada llançada, però quan vens de 3 mesos de no tenir contacte amb ningú, doncs sempre fa una mica més de cosa, no? I a més debutant amb l'equip i tal, doncs hi havia certa expectativa, però bueno, jo crec que jo estic molt satisfeta amb el resultat i molt contenta, òbviament. Meravellosíssima, costa molt de dir, ho has dit ràpid, clavat, perfecte, impecable, No ho tornaré a dir. Escolta, explica'ns una mica, abans d'anar-nos a com es gestiona o com es genera tot el teu fitxatge per Movistar, explica'ns una mica les teves primeres experiències aquest cap de setmana, perquè tu arribes el divendres o el dissabte. Jo vaig arribar divendres a la tarda perquè la presentació s'havia de fer amb tots els fotògrafs, totes les marques que en recolzen, s'havia de fer dissabte. Al mateix temps, dissabte també s'havia de reconèixer el circuit. Al mateix temps ens havíem de presentar perquè jo no coneixia cap dels meus companys, cara a cara, vull dir. N'hi ha un que sí que el coneixia bastant bé. Una mica, no? Una mica, i tot això havia de passar dissabte, tenint en compte que diumenge era la cursa. Llavors va ser una mica arribar allà, entrar a l'hotel, fer les presentacions corresponents i ja fer el sopar amb tots els sponsors i les marques que ens recolzen. Ole! T'ho veia i dic, bueno, esperaré que es tregui el jersei perquè aquí hi ha alguna cosa, tio. M'estava guardant, però m'estava morint de calor. Pots ensenyar la signatura? Amigo! La signatura de l'Alejandro Valverde. Pots dir, Lluís, fent el fantasma, que tu ja el coneixies? Jo ja el coneixia. Jo és que sempre vaig per darrere, tio. Sempre arribo tard. No sé com ho faig, però que guapo, tio. Què et Vas sembla, molt elegant, no devies anar així per la fira, no? Vaig anar així per la fira. És que llavors el que et va passar als 40 anys i tal té una explicació, que és que t'ho hem de fer mirar una mica. Escolta, que... Que guai. Clar, és que comparteixes equip amb Alejandro Valverde. Sí, és fort. O sigui... És increïble. Sí, jo quan vaig començar a entrenar amb el meu entrenador actual, que és l'Alberto Losada, ja va ser com... Bueno, m'hi feia cosa, no? Hòstia, per mi era com un referent, o sigui, òbviament. Doncs amb el Valverde és el mateix, però un puntito más, no?, que diem, o sigui, és molt heavy. El Losada ja era, diguéssim, durant alguns anys, un dels millors, si no el millor, un dels 5 millors gregaris del món en muntanya. Ara estàs amb potser el millor ciclista de la història d'Espanya. Exactament, i a més que s'ha retirat fa molt poc i que ell no ha deixat d'entrenar, ni de menjar bé, ni de cuidar-se, ni d'apostar pel ciclisme, llavors és com un fals retirat, no?, com aquests ex-pros que ho comentem amb l'Alberto, no?, també, que dic, bueno, és que ets ex-pro, però és que estàs disputant el campionat del món, o sigui, com el Samu, com el Joan Orrà, com el Daniel Moreno, tots aquests, no?, que dius, ostres, us heu retirat, però es nota poc que us heu retirat, vull dir, pels altres. I ell té de bo això, que està encara molt en actiu. I és espectacular, o sigui, no hi ha paraules. Deies que aquest cap de setmana tu arribes a Madrid, et fas les fotos... És que, o sigui, ha sigut un no parar, no? Ha sigut una mica, sí, canyero, però, bueno, en curses s'aprofita que estem tots allà i per fer les coses i tal. Vam fer la presentació de l'equip al Canyon Factory Service, que és la seu de Canyon, que només n'hi ha un, és a Madrid. És immensa, això, o no? O és petitona? Bueno, té un parell de pisos, té un magatzem amb totes les bicis perquè el client les pugui provar, té taller, vull dir que no és una super mega nau, però sí que és un bon espai on el client flipa bastant. Clar.
Sí, vaig flipar jo amb colors, vaja. Aquí volia anar. Exacte. O sigui, això no és una fàbrica, sinó és una botiga. Diguéssim que Canyon, com que és Alemanya, no té seu física, aquí no hi ha una botiga Canyon de tal. Llavors el Canyon Factory Service el que es fa és que el client pugui entrar i provar la bici que ha vist en pantalla per comprovar que el color és el que toca, perquè pugui provar la talla, perquè pugui provar els components, la bici i tal. Llavors el client va allà, diu, vale, jo volia aquesta bici, doncs la prova, 15-20 minuts per allà fora, i llavors diu, sí, fem aquesta. Llavors veus el vídeo de la bici, te la munten, te la desmunten al teu gust, t'ho posen tota el fitting te'l fan a la teva mesura, al teu gust, i llavors ja te'n vas amb la bici ready per fotre-li gas, ja està. Sí. Has portat una bici avui. T'hem dit, porta coses, tu porta el que tinguis, i has portat la bici. És que aquest any van venint molt els Reis, a casa meva. Van venint. Van venint. Ja. No sé quan pararan de venir, però van venint. I bici aquesta és de gravel. Aquesta és la bici de gravel, la Canyon CFR AXS, que vaig utilitzar ahir a la prova. Vale. O sigui, aquesta ve amb una medalla de plata, aquí ja... Sí. L'ha netejat, Sí? Li has passat un mangarasso, no? Un mangarasso. Home, està neta, Sí, no? Jo l'he tocat, l'he palpat una miqueta. Ja. Jo també he vingut amb bici. Sí, i has arribat i m'has trobat com fent un massatge a la bici. Sí. I sonava diferent. La de la Marta sona sona un soroll que dius, hòstia, aquí ja... Aquesta bici va molt bé, Jo l'he provat, ahir va ser el quart dia que l'utilitzava, o sigui... Ah, vale, això et volia preguntar. No l'has pogut provar abans, o sigui, no gaire abans. O sigui, la vam provar una miqueta, diguéssim, però jo la vaig provar bé un dia abans de sortir. Però és que clar, és una bici tope de gamma, té el millor de lo millor i només que te la posis a la teva mesura ja està, vull dir, zero problemes, és automàtic. I es nota la diferència entre una bici tope de gamma amb altres que ja no tu l'any passat, però potser anys enrere quan no competies tant pot tenir, o un usuari normal pot tenir? Es nota molt si la fas anar, si competeixes, principalment. Si vas a fer una sortida més d'oci, poder no es nota tant, però no només és el pes, que una bici que pesa poc doncs, costa molt menys accelerar-la, per tant és molt més competitiva i de més, sinó que la tecnologia que té una bici avui en dia a tope de gamma és brutal, o sigui, està tot pensat al mil·límetre, tant les rodes, el tipus de rodes, l'amplada de les llantes perquè la coberta pugui ser una o una altra, el canvi, el tipus de patilla que porta, els reforços del quadre o les capes de carboni que li han tret, per exemple, en aquesta mateixa, perquè sigui més lleuger, o sigui, és tota una tecnologia que sí que es nota molt si la portes al límit, si la utilitzes, no? O sigui, per exemple, l'Alejandro Valverde parlava de que ell amb les rodes que porta doncs nota moltíssim quan la bici va llançada i tal i qual. Segurament jo no l'arribaré a llançar mai tant com ell i no ho notaré tant, però es nota molt quan la fas anar al límit com ho pot anar fer anar ell, no? Aleshores, sí, et diré és la mateixa que el Valverde, aquesta? O sigui, sí, és la mateixa. L'equip, que és una esquadra que sou 3 persones... Exactament. Clar, és que aquí... O sigui, estem parlant d'equip, però en realitat sou 3. És una esquadra. Per això es diu Gravel Squad. Encara té més mèrit que estiguis aquí, perquè no és allò que és un equip de 25 tios o 25 ties que doncs formes part, sinó que aquí només hi ha una tia. És molt heavy. Ets tu. Sí. Som el Carlos Cobos, l'Alejandro i jo, sí. I per això es diu el Movistar Team Gravel Squad, perquè és un equip, sí, però és més una esquadra, no? Una representació en el gravel de Movistar. Molt bé. Et deia, l'Alejandro té la mateixa i tu, o sigui, tu també tens de... Et volia preguntar també abans. La vas provar, dius, 4 dies. Sí. I ja fas segona. Això, o sigui, no és difícil adaptar-se? No és gens difícil adaptar-se. O sigui, arriba un moment que... és que tampoc vaig tenir gens de problema amb les altres bicis. Vale. Que encara no puc comentar. N'hi ha una que no puc comentar. Però Ai. Però la roda és més prima. De quina? La que no pots comentar. No puc respondre. No pots respondre. No t'has ficat vermella. Ella no ha dit res. Exacte. Vale. O sigui, no sé com encarar la pregunta aquesta, a la que ja m'has encarat tu, però tu només faràs gravel? Doncs l'has encarat molt directe, trobo. T'ha sortit molt bé. No, però muntanya també o no? Aniràs a passejar per la muntanya, caminant tranquil·lament, a part de fer gravel? Podria ser. Vale. Bueno. Podria ser. Hi ha més opcions obertes. Hi ha més opcions obertes. Molt bé. Sí. Vale.
Bueno, no hem tancat cap porta, no? Exacte. Les anirem descobrint, no? Properes setmanes, Això mateix. mesos... Vale. Sí. Que tens per tot, Lluís. Dies, sí, poder sí. dies. Sí. Ja, molt bé. Dies, molt bé. Molt bé. De res, Feu preguntes, perquè és que jo ara estic una mica cohibit. No, jo és que preguntes en tinc totes d'aquest primer cap de setmana. És a dir, d'aquest ritme intens que tu comentaves, arribes allà, bueno, la bici que l'has provat molt poquet, en un lloc que tampoc hi havies estat abans, suposo. Sí, Tres Cantos es va fer l'any passat. No, em refereixo a això de Canyon, o sigui... No, mai. És a dir, Exacte. tot això com us resitues, sabent el que estàs a punt de fer, que és un debut que la gent del teu entorn estava esperant en candeletes que anunciessis o que diguessis, perquè suposo que ho havies anat comentant en petit comitè, encara que fos una mica alegal, però perquè al final una notícia així no es pot guardar de cap manera, entenc. Exacte, i sobretot perquè, clar, la firma del contracte va entrar en vigència l'1 de gener, aleshores jo portava un mes que jo anava entrenant amb els colors, llavors, bueno, s'havia de respectar les dues coses, no? Que havies d'entrenar amb els colors, però al mateix temps doncs, havies de... No podia penjar res ni res. Llavors, fins que no ho van fer públic ells, doncs vam anar fent així. Perquè en aquest context hi ha rodes de premsa, que he vist com molta activitat de premsa aquest cap de setmana a part de la competició. Has dormit, has descansat, a part de... Sí, o sigui, sí, a mi és com... A mi em surt bastant automàtic, no?, el fet de dir, vale, quan surti de casa per anar a competir, sé que hi haurà 1.000 coses a fer abans de la cursa, no? Que de vegades jo sempre dic, el més important és la cursa, però és que hi ha 1.000 coses a fer abans, però ja poses pilot automàtic i a mi m'arriba a agradar, és agradable. Vull dir, conèixer la gent i veure com es fa tot i el tema de les fotos, doncs és tot un protocol, no? I sí. A mi m'encanta, o sigui que no és cap molèstia. I anava a dir, llavors fas segona, això ho lligo amb els objectius que tu tens, és a dir, quan tu fitxes per Movistar, què esperen de tu, què et diuen? És a dir, per què diuen, ei Marta, volem parlar amb tu, et volem proposar aquesta idea, i què esperem de tu? Suposo que hi ha un objectiu al darrere, també. Sí, exacte. Bueno, ells el que esperen no és pas que ho guanyi tot, perquè si no estaria ja l'equip de carretera, sinó és més que la persona que representa la fèmina dins del Movistar Squad doncs sigui una bona comunicadora, que porti bé les xarxes, que tingui, bueno, que tingui una manera de ser doncs, afable i fàcil, perquè al final et creues amb molta gent, i després que tingui un rendiment en bici que quadri bastant amb les seves demandes, no? Que justifiqui l'aposta també. Exacte, no m'exigeixen cap resultat concret, però bueno, com més endavant estiguem, doncs per tothom millor, això és obvi, no? Vull dir, no cal dir-ho. Però... I quan t'ho diuen, et queda sorpresa? Sabies que hi havia aquesta opció des de feia temps, o és una sorpresa absoluta? Penses que és una broma, que t'estan gastant una broma algú o què? Bueno, clar, el tema és que quan comença... Va ser una mica així, perquè quan ja s'acaba l'any, diguéssim, al setembre, octubre, vaig deixar passar el Mundial, i quan vaig acabar el Mundial va ser com bueno, ara ja tot el que soc ja ho han vist, qui ho hagi de veure, a veure què passa, no? I llavors a partir d'octubre vaig començar a buscar, enviar missatges Vas posar currículum en Peníscalada al capdavant. Sobretot, exactament, i clar, doncs al veure que havia guanyat la Peníscalada, doncs òbviament es van interessar, no? I no, ara fora conyes, jo coneixia a una persona del Movistar i bueno, coneixia de que venia a les curses i de hola i adeu i ja està i tal i qual. I llavors doncs després del Mundial aquesta persona es va posar en contacte amb mi i em va dir, escolta, t'agradaria formar part del Movistar l'any que ve i diu, he rebut moltes sol·licituds però bueno, si vols el lloc és teu. Llavors vam començar a parlar i al mes de desembre ja estava la decisió presa. Guapo. Perquè això que deixo passar el Mundial, llavors començo a contactar, a mirar a veure què fer el 25, és una cosa que fas cada any o t'havies marcat el 24 com un any especial per intentar lluir més, per preparar-t'ho més i intentar fer aquest salt endavant? Doncs, com cada any, jo tinc la sensació que encara estic en creixement, aleshores, com cada any, faig una mica el que tu has dit, no? Em plantejo l'any amb un calendari, que aquest any me'l marquen ells, òbviament, i em plantejo fer el millor que pugui aquest calendari, per ser una mica l'aparador cap als equips que es puguin interessar per mi. Aleshores, jo ja portava saltant d'equip en equip, vaig estar en Pro Tour un parell d'anys també, i va ser com bueno, a veure si aquest any fem alguna cosa bé, perquè ja haver guanyat la Copa d'Espanya de Gravel sempre dona una mica més d'alcance, no?, en aquest sentit, però cada any el plantejament és el mateix, fer aquestes curses, fer
el millor que pugui per veure si puc avançar una mica en la meva carrera esportiva, digue-li així. I va ser així. L'únic que aquest any el salt que he fet ha sigut de pujar 2 esglaons de cop, que bueno, jo no m'ho esperava gens. Home, si dius que el Movistar busca una persona que comuniqui bé, que sigui afable i que competeixi bé, jo crec que han triat bastant bé, eh? Bueno, tant de bo pugui jo estar a l'alçada del que demanen. Et volia preguntar, quin canvi fa la teva vida arran de fitxar per Movistar? Què significa en el teu dia a dia? Cap canvi. Cap canvi. Cap canvi. Jo vull seguir treballant, la meva feina és el que em dona més diners a dia d'avui, m'agrada molt la meva feina, a part soc autònoma, tinc la meva empresa, ho porto jo i ja faig els forats necessaris per poder entrenar, però els entrenaments seran els mateixos, l'entrenador serà el mateix, la meva vida de dilluns a diumenge és la mateixa, vull dir, tampoc no vull cap canvi, no vull passar 3 mesos fora de casa, no m'interessa això de moment. Llavors penso que estic en un lloc molt bo, no? Perquè no sóc professional, però tampoc tinc unes condicions d'algú que acaba de començar. Aleshores crec que estic en el millor lloc on podia estar. Molt bé. Que ben dit, eh? Sí. És que algú agafa una frase amb un punt i final. Jo crec que aquest punt es mereix música. Mira, per deixar-te respirar, Marta, perquè això és Tu fas ciclocross? No. Voleu parlar una mica de ciclocross? Ja que hi ha hagut un mundial i tal, i no sé qui el va guanyar, el masculí. El femení sí que el vaig veure. Jo sé qui el va perdre, el masculí. El vau veure? S'han enfadat per Twitter, eh? No us agrada parlar de Van der Poel. Sí, es queixa molt. Saps què passa? Que aquí som parlo en plural, molt de Van Aert. Home, jo també. Clar. I va guanyar l'altre, el germà, el David. I no, cursa brutal, eh? O sigui, no, com a cursa... Una cursa brutal quan el guanyador al cap de 10 segons ja saps qui és? No. Em refereixo, fa una cursa brutal Van der Poel, sí, perquè fa el que ha de fer. Sí. Sap que Van Aert surt molt enrere. Atacar fort, començar fort. I començar fort i guanyar la cursa a la segona volta. I Van Aert, als 40 i pico segons que perd a la primera volta... Jo trobo molt lleig que... O sigui, en una Copa del Món ho puc entendre. Que en un Mundial et posin en una fila endarrerida quan ets clar favorit... Com ho vam solucionar, això? No ho sé, però pots mirar una mica palmarès i opcions, no? Clar, això és com deixar algú que pot fer-ho bé aquesta primera volta en unes condicions complicades. Clar. És a dir, ja sé que normalment s'ha de respectar la temporada i tot això, però no, que el món ho entén, perquè portes tota la temporada fent allò. En un Mundial podries mirar una mica també rànquing històric, o sigui, no sé, afegir alguna cosa perquè puguis cuidar això. Clar. Si no, és que se't desvirtua la cursa. Clar, aquí la gràcia, suposo, dels organitzadors és dir, si tu vols guanyar el Mundial, has d'anar competint durant la temporada. Si no, el Mundial doncs, et costarà molt guanyar-lo. Van der Poel ha competit una mica més que Van Aert, doncs, clar. Jo no he llegit tampoc, o sigui, entenc el que dius, i a nivell espectacle és comprensible, però crec que el ciclocross és una disciplina tan... Bueno, no sé com dir-ho, no històrica, però emblemàtica, que aquestes coses no sé jo si té espai per canviar-les, eh? Sí, però justament és un esport que necessita finestra mediàtica. Llavors, tens un duel, el saps des de fa 10 anys, aprofita'l. Sí, però tampoc sé si la UCI com vol destinar molts esforços a mediatitzar més el ciclocross. Bueno, el que està clar és que són curses molt curtes de què va durar la cursa. Una hora durant minuts, sí. Clar, és molt difícil guanyar posicions amb una hora, aleshores no és el mateix que amb una marató o amb una de gravel, que tens més temps, no? Sí, es nota molt. Es nota molt. Si nosaltres ja ens queixem quan passen coses amb curses per etapes o això, que surts al calaix 3 i la primera scratch està al calaix 1, dius, home, doncs com he de fer primera si surto al 3? Correcte. No, és que tens temps, no? Però és que tothom té pressa per avançar, o sigui, és complicat. A les curses de gravel també són circuits? No, és una volta, diguéssim. Vale. És una ruta. I condiciona també tant la posició on surts? És que nosaltres som, o sigui, per exemple, quan ens criden al calaix, com que tampoc som moltes noies, ahir eren 20 i tantes, ens criden èlits, o sigui que ens criden per nom,
i després màsters, però bueno, clar, que es fan 2 files de noies, vull dir que a la primera volta que vam fer ja es va estirar el tema. Això O sigui, vam BTT, fer una volta no? per asfalt, no, amb gravel. Dic, en BTT sí que deu haver passat aquesta diferència Amb de... gravel, amb BTT passa de més, calaix. això, poder. Sí, i si és per etapes, molt més, perquè segons el resultat del primer dia et col·loquen en un calaix o amb els altres, barrejats amb els homes, llavors ja és com... és més bogeria, això. Bueno, va dependre, Van Aert, ja està. No, el que jo crec que... revisar una mica No ho sé, és que el sap greu. reglament. Sap greu perquè tu esperes això com a aficionat i ja saps què passarà. Si l'holandès té Aquí- 2 dits de front, aquí- surt fort, clar. Evitem dir el nom, veig, Evitem dir el nom. Ara podem dir el neerlandès, El neerlandès, el net. el Van der. El fill de l'Adri Van der Poel. No, però sí que em refereixo que... I la setmana passada li vaig preguntar al Poblet pensant una mica en això. No sé si es podria córrer una mica més per equip, i Bèlgica sí que tenia noms importants a primera fila com per poder Què fas, un tap a Van der Poel? intentar-lo tapar una mica. Tirar-lo. No, tapar-lo. Clar, o sigui, això és un circuit i si tu et fiques entre els 3 primers són 3 belgues, És el que té més potència. ja, Vull dir, és que és impossible. No, la veritat és que ho va fer molt bé el Van der Poel, Sí, i ho va fer bastant bé el Van Aert també. Ho fa, Home, Ho fa molt bé, el Van Aert. Molt bé. Perquè realment el Van Aert tots se li fiquen a roda i va empatant 1-1, També et dic, amb una cursa 1-1, Van Aert jo crec que li hagués competit, però jo crec que Van der Poel Hagués aquest guanyat. any estava per sobre Van Aert. Segurament, i per això perquè la gràcia era veure. ha competit més i allà ho ha fet a arrasat, la veritat. Sí, que segurament el resultat hagués sigut el mateix, però hi hagués hagut molt més espectacle i potser molta més justícia a favor de Van Aert. No? Sí. O sigui, I evites el easy, Sí. que és el clàssic. Com a la femenina, que la femenina sempre ens ho passem molt millor que amb el masculí. Bueno, sí. acabem destacant que el masculí va fer Nis tercer i el... El Felipe Os crec que va fer el 12, però Sí, un sprint per la 12è, desena plaça. sí, 12è, però bueno, va ser una cursa, jo crec, bastant bona. Oh, va intentar la primera volta sortir molt valent amb un grupet de 3 que perseguia Van der Poel, després va anar perdent pistonada, però és que... Jo crec que la temporada se l'ha fet un pèl llarga, Sí. va començar molt fort, va fer... Temporadón, Va fer a l'europeu, va fer medalla i ha fet 2 segons llocs a Copa del Món, Sí, sí. O sigui, allò que vaig dir a principi d'any que tu et reies una mica, dic, el Felipe està ja... I no està a 12è. No, al Mundial no, però, No, no, però ho ha fet està molt entre bé, els, ho ha fet jo crec molt que entre bé, els sí, 5-10 primers clarament estic d'acord, del estic món. d'acord. Ja està. Bé, Sí. Felipe. I un altre que va començar molt fort la temporada i sempre li passa el mateix és a l'Eli Iservit, que té aquest problema d'un pinçament o no sé què, que suposo que quan ve descansat de no competir durant tot l'estiu, o diguéssim tota la primavera i estiu, comença la temporada de ciclocross, comença molt fort, però hòstia, cada vegada va a menys. Sí. I ahir va desaparèixer. En les ties, relativa sorpresa amb la victòria de Fem Van Empel, perquè molts apuntaven cap a Lucinda Brand, que en principi doncs, arribava molt millor en amb aquest Mundial. Sí, que passa és que Fem Van Empel, jo crec que Fem Van Empel té més qualitat que el Lucinda Brand. Lucinda Brand porta un any brutal del ciclocross, Sí. però Fem Van Empel també és una corredora que ara mateix, ostres, està al top mundial de qualsevol disciplina. I Brand és més especialista en ciclocross. Llavors, a mi, a nivell de sensació, em dona més confiança Van Empel que Brand per molt temporada que portés. Per tant, jo crec que... Bueno, a mi m'era el resultat lògic que guanyés Van Empel. Sailing setena. Sí, malament. Sap greu, vaig pensar en tu. Malament, bueno, no, però va ser una cursa xula, La femenina sí que la vaig veure tota sencera i va ser una cursa molt xula. A mi em va agradar també molt, la Puc Petersen també va estar davant. La Blanca Catabàs. Blanca Catabàs va ser segurament la decepció de la cursa, no? Sí, perquè dèiem, quan fem la prèvia, no? Que la Sí, veiem la al posàvem podi, allà, no? sí. Bueno. No Bueno. em feu més spoiler que l'he de mirar. Ah, vale. Doncs va, mutis. Mira, l'última cosa sobre aquesta cursa que em va cridar bastant l'atenció és Tibor del Grosso, campió del món sub-23, és un holandès que estava rebent a Van der Poel quan arriba al podi amb un cartró on ficava Van der Poel. O sigui, era un aficionat més. I això m'agrada molt, això, perquè, bueno, explica molt bé com és el món del ciclocross. Doncs que un tio que acaba de convertir-se el dia abans en campió del món Se li fa molt gros. va amb un cartronet animant a El seu l'altre. ídol. El seu ídol, El seu sí, sí. ídol. Són companys d'equip ara en carretera, també, Sí, del sí, P5, sí, els dos. Sí, sí. Sí, sí. Que guai, és bonic. Què, canviem de tema? Amb això matem el ciclocross ja? Ja podem parlar Voleu matar-lo? més de carretera a partir d'ara o no? Bueno, mira, Vols parlar de l'Ula?
Bueno, amb el Lula me l'he mirat, Espera. Me l'he mirat bastant. És el primer any que he mirat la Lula. Confirmat l'any vinent també Benidorm a la Copa Fantàstic. del Món de Ciclocross. Molt bé. Eli, sintonia, va. Què voleu fer ara? Quin tipet, no? Sí. Ara. Mira, m'he gastat 10 euros a aquesta fira de Candelera en rostes, com es diu això? El rostes, no? El Manyeco, no? No, roscos no. Manyeco. No, 10 euros Vas més fer al cua? Manyeco. Sí. No vaig fer cua. Divendres tard vaig passar per allà i vaig pensar, hosti, la gent com el Lluís que va allà a fer cua, No. Les corrúpies. No, corrupia no. No, tu hi feies corrúpies o no? No, per això t'ho dic. Hi havia cua. Ahir a la nit... Estadísticament, 3 de 4 persones d'aquí ho haurien d'haver fet. Sí. Jo ho he fet, jo no jo ho he vaig fet, fer. no? Tu ho has fet, No, aquest any no, Vale. No, clar, jo quan Anys tenia, enrere, sí. quan tenia 15 anys ho vaig fer jo l'última vegada, però, I no ho he fet mai. però ahir tenia Jo una tampoc, cua al tio. Marta, estem aquí al club. Ahir a les 8 del vespre passava per davant, o 8 o 9 del vespre. Quan es vam veure, Eli? Més o menys 8, 9, no? Sí. Doncs pues, vaig passar per davant i tenia millor 35-40 persones de cua. És molt Els bèstia. corrúpies. És molt bèstia. Sí, I és sí. sempre així, Sempre. Sempre. És sempre. Corrúpies és un increïble. tio que tu li dones, ella et dona un tros de fang, tu l'apretes amb la mà i llavors, amb la forma aquella, et diu... No me'n recordo què et diu. Bueno, et diu qui guanyarà qualsevol clàssica de... Et diu Mateo Van Der Poel. Et diu, Exacte. Pogacar és una gran volta, Pogacar. És que de vegades és millor no saber-ho, no? Llavors, bueno. Sí. Escolta'm, qui va d'uniforme és la Marta. Vas així, competeixes així o portes altres coses, tu? Bueno, per competir no, I què portes? el mallot, porto... És que el volem veure. Que volem veure. Oh, És Mira, guapo, mira. Porto aquí el mallot amb el que vaig córrer ahir. No sé cap on he d'enfocar, però... No, Ui. es veu tot. Sí. Ja s'olora, que és el que Vaya, vas córrer ahir, ja s'olora. Sí, no l'he rentat perquè he pensat, és més autèntic així, llavors... Sí que escolta, Bueno. és molt xulo el mallot aquest, que el fan pel gravel. Aquest és per gravel, exactament, i aquest és amb el que van córrer el 2024 i aquest any doncs, estem corrent les primeres curses amb aquest i d'aquí poc sortirà la nova equipació. Ah, sí? Sí. O Sí, sigui que sí. tens el Canvi, mallot eh? de l'any passat i el d'aquest any. O sigui que s'us guanyem per totes bandes. Bueno, de moment correm amb aquest i ja et dic que han de venir els Reis. Ja l'has vist o no? Sí, I què? Guai? Mola molt. Mola molt. mola molt. Mola molt. No diràs res, no? No. No diràs res. És gravelero. És gravelero. gravelero, Sí, és gravelero. aquest concepte així... Aquest també, això també és bastant gravelero, no? Sí, exacte. O sigui, aquests difuminats i aquest coloret i tal, i sobretot el color que portem, que no l'he portat, que és el així més verd. És marró, no? Caqui, és un verd caqui. És Sí, xulo, exacte. Doncs això ja és com fons de gravelero. de terra. Està Saps? Sí, fantàstic. exactament. Ahir vas penjar una foto que se't veu la cuixa, un tros de la cuixa al genoll i tal, i el mallot. Sí. I m'encanta aquella foto, tio. Mola, eh? Sí, Està mola bé, molt aquella està foto. bé. Està ficada allà, es veu una mica de fred, no? La Bueno, és sensació que hi ha de... a tres cantos, o Sí. sigui, vam sortir a 0 graus, que és una que anàvem comentant dissabte del pal, nois, demà, ojo, perquè clar, vas a competir, però al mateix temps fa molt de fred, llavors, Sí, ojo als i aquí no estem músculs. acostumats a això, sí. Això ho comentes amb el Valverde? Nois de ojo o no? Com? Ho comentes amb el Valverde, això? O Sí. O sigui, tu, com ens hem d'imaginar? Tu aneu a sopar Pues i que la Marta li diu, Alejandro, que mañana lío. Mañana abrígate. Sí, Va. bueno, pues comentàvem, no? Pues comentàvem, sí, o sigui, en una taula de 3, el Carlos, l'Alejandro i jo, doncs comentem com si fossin d'igual a igual. Sí, És Hòstia, impactant. no et fots nerviosa, tia? Bueno, ja li vaig dir, sí. El primer dia al bufet de l'hotel li vaig dir, bueno, Alejandro, que yo estoy muy contenta de estar aquí, I el tio, venga, va, no sé què, m'ha fet així com un copet a l'esquena, no sé què. Mañana va a hacer frío, Marta, ¿tú qué piensas? No sé què. I, bueno, Tio campechano. un tio molt campechano i un 10. Sí, un 10 de persona. Home, jo ja et dic que em fotria nerviós perquè estàs al costat d'un tio que ha guanyat tantes coses, que, Sí. clar, no sé. Ara seleccionador espanyol Sí, també, sí, clar, sí. és un tio És que... que clar, selecció Exactament, espanyola. sí. I a més ara també té el seu propi equip, Valverde Team, Sí. llavors sí. Ha començat Fa moltes coses, a moure, sí, moltes està a llocs, sí. I tens un altre mallot allà? O què Tinc un és? altre mallot, sí. A veure. Que aquest és el Ui, mallot ui, ui. Aquest sí que és el nou Sí. del 2025, ja el coneixeu, suposo, Mhm. i és el de carretera.
és el de l'equipació de carretera, i també és supermaco. La roba és Gòbic, la roba que portem en bici és Gòbic, i la roba així més, el que porto ara, per exemple, és Born, la marca Born Living Yoga, que té roba així tant de casual com de gimnàs i això, llavors anem molt ben equipats, tant si anem en bici com si anem al gimnàs. És fantàstic. És roba molt top. Et queda bé, queda bé. Sí, gràcies. Està guapa. A tu també, això? No tant, gràcies, però no tant. Sí. I tant. I després, porto, no sé si ho puc dir ara, però porto un detall per vosaltres. Digues, home. Un detall. És que el programa pot ser només de detalls. Potser em faig, no sé, una mica de competència aquí, un bidó per la tapa reina que podem deixar, si voleu, aquí. Mira, avui ens hem deixat uns quants bidons de posar, ara que ho veig. Sí, perquè hem vingut... És que he vist aquest i he pensat, s'han de fer companyia, així que... Molt bé. Hòstia, que xulo, mira. De Movistar. Mira, i per mi, fantàstic. Heu d'estar hidratats, que parleu molt. Llavors he pensat, vinga, som-hi. Escolta, abans et preguntàvem pel gravel, el Roger ha ficat una mica la poteta. És una disciplina que està visquent un creixement espectacular. Com te l'imagines dintre de 10 anys? Això m'interessa. Sí, jo crec que el gravel evolucionarà, o sigui, no serà sempre com ara, i jo crec que, potser m'equivoco, però la meva humil opinió és que s'anirà potser tirant cap a com es corre una mica amb carretera. És a dir, hi haurà una estructura d'equip o clar, aquí ens posem amb si poden haver cotxes de recolzament o no, perquè clar, tampoc a dia d'avui no es corre pas en pilot. Clar, si tu ara, una cursa de gravel com és a dia d'avui? Una cursa gravel és entre una cursa de mountain bike i una cursa de carretera. Sí, em refereixo a sensació tu com a ciclista. És a dir, diferència d'altres disciplines? És entre mountain bike i carretera, és a dir, no es corre amb un pilot amb escapades, tampoc es corre amb que a les baixades es fa un tall, com en mountain bike, com les pujades hi ha molta diferència perquè són curtes i explosives, sinó que és una mica un popurri, no? Per exemple, ahir sí que vam sortir en pilot i es va anar obrint un forat en una zona tècnica de pujada, que hi havia una baixada una mica tècnica també, i allà es va fer un forat automàticament. Llavors aquí el que va obrir el forat va ser les habilitats motrius de les ciclistes, no tant un atac i vaig a tal i qual. Però, clar, si es juga amb, per exemple, el Campionat d'Espanya de l'any passat a Burgos, van córrer 3 d'un mateix equip i les 3 em van rebentar a mi perquè es van organitzar molt bé. Aleshores, 1 contra 1, no sé si l'hagués guanyat, però va estar clar que totes 3 van tirar una bala i jo ja en tenia 3 i les 3 les vaig fotre allà i ja està. Llavors jo crec que a la llarga sí que serà més una estructura d'equip. Tot i que el que et comentava, no sé si hi haurà cotxe d'equip com hi ha en carretera, perquè clar, pels circuits que anem és pràcticament impossible, i no sé si hi haurà motos de recolzament, però clar, les motos no poden portar bici, també no sé si hi haurà pinganillos i tal, no crec tant, però jo crec que s'haurà també, no?, entre mountain bike i carretera, alguna cosa hi haurà. Ara patinaré, però per desconeixement, però es competeix també en mixtes? Fins a dia d'avui no. Però és que potser, o sigui, ara ja s'estan fent curses de gravel per etapes, o sigui que poder d'aquí 6 mesos sí que hi ha alguna tal, saps? És que cada temporada més s'incorporen coses durant la temporada, no? Exacte, i t'estic dient que no i potser m'equivoco, perquè ja n'hi ha, o sigui, saps? No sé. I la sensació actual de tenir tants ciclistes, o sigui, Valverde és un cas, però que han estat estrelles del ciclisme en carretera que han anat al gravel, és sensació de dir, necessitem competir d'alguna manera i no sabem per on fer-ho i és això? O és que senzillament hem vist que amb el gravel pot haver-hi també ciclisme de futur en el sentit competitiu que vagi creixent al nivell fins a arribar a ser un esport professionalitzat al màxim com altres disciplines del ciclisme? Doncs jo penso que d'entrada que tots els exprofessionals que jo conec que estan lluitant a primeres files de cadascú la seva categoria del gravel, jo crec que sí que s'han retirat del ciclisme professional, però perquè el ciclisme professional requereix que tota la teva vida i esforços i recursos estiguin enfocats a allò. Llavors sí que s'han retirat d'allà, però ells segueixen entrenant i segueixen molt enfocats amb el ciclisme, que al final el porten dins d'una manera que no et podries ni imaginar. Aleshores, jo crec que també tenen l'esperança de dir, guanyar un mundial és una cosa que ells es poden plantejar fàcilment, o disputar un mundial és una cosa que ells es poden plantejar, que és una realitat. Vull dir, Joan Orrac, campió del món de Màster 50, l'Alberto va fer també podi aquest any, vull dir que va fer tercer l'any passat, vull dir que estan allà, i són coses que es poden plantejar. Llavors, clar, no deixen mai d'aixecar el peu perquè és que ho tenen allà.
Marta, ens ha arribat un missatge per tu. Què Vols dius escoltar? Mira, Mira, posa't els... Ara l'hem liat ja. Escoltes bé des d'aquí? Sí. Estàs escoltant? Vinga, tira-li. Aviam, què puc explicar-vos de la Martona? Que som molt amigues. Ja ho érem abans de compartir la locura de temporada anterior i ara molt més. L'any passat va ser un any complicat per mi. A nivell esportiu jo volia deixar la bici perquè estava cansada de compaginar la feina amb competir al màxim nivell i em va convèncer juntament amb el Losada per passar-me al gravel. Per mi va ser una de les meves millors temporades en el ciclisme. No vaig tenir ni de llarg els meus millors resultats, però compartir equip amb la família de Pro Tour i amb la Marta va ser brutal. Vam fer molt bon equip, vam patir molt entrenant juntes. Penseu que hi havia dies que ni tan sols ens parlàvem quan perseguíem a tots els de Pro Tour entrenant i ens portaven allà com si fos una cursa, però només amb una mirada o un gest ens valia. Sabíem que estàvem allà les dues juntes i penso que vam fer un tàndem molt bo on ella em va ensenyar moltíssimes coses a nivell de tècnica en muntanya, perquè clar, jo no tenia tantes destreses en anar amb la bici de gravel per la muntanya i jo li vaig ensenyar moltes coses pel que fa a la tàctica en carretera, perquè el gravel al final no deixa de ser una barreja, no?, entre la muntanya i la carretera, i penseu que fins i tot la vaig tornar a enganyar per tornar a competir en carretera i vam anar a la Volta de Portugal juntes. I vam culminar l'any competint al Mundial de Gravel a Bèlgica, però aquestes només van ser una de les moltíssimes bones experiències viscudes. I res, pel que fa al seu fitxatge, jo en començar la temporada ho tenia clar, li vaig dir l'any que ve al Movistar de Gravel, i ella reia, i no em creia. I mira-la, es mereix el millor i penso que farà una supertemporada i a nosaltres doncs, ens toca acompanyar-la i gaudir amb ella. L'Arlet i jo l'acompanyarem a la distància. Adeu, una abraçada. Això és molt important, això que ha dit al final. Exacte, anava a dir, saps o no? És que ho vaig veure després. Ahir em va enviar el missatge i després veig la publicació. Ahir va anunciar que serà mare. Que bé. Exacte. Doncs felicitem a la Patri perquè és la Patri Ortega. Sí, és la Patri Ortega, encarregada de la Volta Ciclista a Catalunya femenina, i ahir va anunciar que seria mare. Que guai. Sí. Enhorabona. Molt bé. Sí. I tant, hosti, quina il·lusió rebre el seu missatge. Sí. Avui he esmorzat amb ella. Ah, sí? No. Sí. I què? Ens veiem molt sovint per esmorzar i comentar les curses, No els entrenos i tal. no t'ha dit res? No m'ha dit res. Anda, mira, tia. Bueno, No m'ha dit res. Molt bé. De fet, hem estat al migdia juntes i després li he dit, bueno, jo he de marxar, que he d'anar a Molins, no sé què. No m'ha dit res. Hòstia, la tia. De quan està ella? Bueno, és per Doncs l'agost, no? és per l'agost, porta 3 mesos ara. Sí, molt bé, molt bé. Sí. Molt L'Arlet, i tant, futura ciclista. Es troba molt bé. Sí. M'agrada el recordatori de la Volta a Portugal, que feies Hem un de treure gest el de... tema, de veritat? Hem de treure el tema? Sí, perquè és una experiència diferent del que havies fet i trobo que és interessant saber com ho vas viure, això. Bueno, ara la Patri es deu estar hartant. Va ser una experiència per mi bastant complicada. És a dir, la història va ser que des de Portugal es van posar en contacte amb mi perquè jo anés a córrer a Portugal i jo els hi vaig dir que ni hablar, que jo no feia carretera, no feia voltes, no feia categoria UCI i menys en carretera i menys amb any olímpic, que està tothom intractable. Total, que jo els hi vaig dir que no, els hi vaig tancar la porta, però els morros, però tal. Contacte amb la Patri. Patri, tu t'interessaria anar-hi, no sé què, i la Patri, sí, m'interessa molt i a més tinc una companya que també vindrà. Total, que em truca i diu, Marta, que anem a Portugal. Dic, no anem a Portugal ni de conya. No, ja està parlat. Vull dir, anem a Portugal. I així va ser. I em va fer l'enganyada de la seva vida. Avui també n'hem parlat. I bueno, que al ser una disciplina tan diferent va ser... Bueno, vaig aprendre molt, deixem-ho així. Vaig aprendre molt. Està molt bé. I sí, va estar molt bé. Molt bé. Escolta, anem a parlar una mica d'actualitat. Sí, home. I li deixem 5 minutets a la Sí, Marta tornem respirar, també. Anem fent pauses. Vinga, som-hi. Roger, parla'ns una mica... No, Marc, parla'ns tu una mica. No, ja parlo jo, Pidcock. Sí? Pidcock, hòstia, l'han disfressat, eh? És un home feliç. Home. Una nova etapa, una nova vida. Ha guanyat ja el tio, eh? Ha guanyat les dues etapes que podia més o menys guanyar. Ha guanyat una general
i ho ha fet a l'Aràbia Saudí, A l'Eulàlia de Ronçana. més o menys. A l'Ula Tour, amb uns paisatges que comentàvem al Marc que eren totalment cinematogràfics del Hollywood dels anys 70. Sí. Molt guapos. Sí, mira, li Un plano quadraria... bastant guapo. Sí, sí. Mira, li quadraria aquesta cançó. Eli, puja-li la cançó. Aquesta... A veure. M'imagino, Sí, sí, li m'imagino quadra. avançant tranquil·lament, que és el que va fer, rodant. Una mica Mad Max, Sí. I he de dir que se'l veu feliç, sí. M'agrada molt. Una morterada que deu cobrar. Cobra molt, estava en un lloc on no hi havia ningú de públic, podia estar tranquil pensant les seves coses, i jo me l'imaginava i pensava, aquest home és feliç ara mateix. Està pensant en els calés que està fent el Q36.5. Està molt bé, eh? Sí. Pitcock 2025 serà interessant. Jo crec que els primers 3 mesos de 2025 seran molt interessants, Pitcock. Jo crec que sí, eh? Bueno, aquí va guanyar, crec que l'any passat, Van Gils, que fa una temporada molt bona. Ah, sí? Per tant, Sí, Mira. Pitcock, pues... Farà el tour? Sabeu? No, l'equip, ell ha avisat, ell ha anunciat que ell no va al Tour. Per tant, l'equip L'equip no hi va. entenc que no el convidaran. No. I a part de les de muntanya, les d'esprint Tim Merlier, que pot ser un dels Totalment, sí. sprinters de l'any, clarament. Hem tingut també ciclisme a casa nostra. Hem tingut les challenge masculina, hem tingut les femenines. Eren 5, han sigut 4. Sí, va haver una anul·lació. La tramuntana es van... Parlem d'això? Bueno, sí. Parlem de que els ciclistes de vegades fan coses que no haurien de fer? Els Marta? ciclistes... Es va anul·lar, no? Portaven 23 quilòmetres, es veu que estava plovent, van haver algunes caigudes al principi i els corredors es van plantar. I han sortit unes declaracions El Manolo. del director, pues, bueno, enfadat. Sí, em fa perquè el van avisar quan ja havien després la decisió, si no van ni tan sols consultar o dir, escolta, organització, podem pensar, jo què sé, alguna solució diferent, escurcem quilòmetres, no sé, buscar alguna cosa del que estava passant, que eren diverses caigudes consecutives per la pluja, per la situació de les carreteres, i van decidir plantar-se avisant el jurat tècnic, i el jurat tècnic doncs, li va comunicar a l'organització que la cursa s'havia acabat. I clar, quan tu ets un organitzador d'una cursa petita, entenc que ostres, qualsevol solució és millor que això, no? Perquè portes anys intentant picar pedra perquè allò surti endavant i trobo que és complicat arribar a aquesta decisió quan tampoc crec que sigui l'escenari més d'entès de la història. És a dir, podem entrar aquí a debatre o no, però puc entendre que els ciclistes necessitin més seguretat o més espais de confort per poder competir i alhora que es busquin solucions diferents. És a dir, crec que un mig hi podria ser. Jo crec que aquest home el que li sabia greu sobretot és que no li haguessin consultat res amb ell. Bueno, jo crec que va flipar. Clar. Va flipar i els seus comentaris és no sé si al Tour o a la Vuelta o no sé quina cita haguessin fet el mateix. És evident que la resposta és no. En un Tour o una Vuelta no hi haurà mai aquest possible plantón, a no sé que hi hagi ja una unanimitat entre directors, o sigui, tothom s'hi ha de sumar, és molt diferent. S'ha de contextualitzar, no? A la cursa a Mallorca doncs sí que tu pots permetre com a corredor perquè saps que no és un Tour, justament. Correcte, però sí que hi ha ciclistes allà que és el seu Tour, és a dir, que hi ha molts equips convidats que només competeixen amb ciclistes professionals al costat aquell dia, o molts pocs dies durant l'any. Llavors hi ha aquest punt mig, jo crec que sí que Sí, busca però qui reparteix el bacallà de vegades Sí, està clar, són les primeres files i no és el seu Tour. D'això ens queixem, bàsicament. No. Més enllà d'aquesta polèmica, els guanyadors van... Dic els guanyadors ràpidament. Sí. Un va ser Jan Kristen, que entre Kristen, Morgado i Hirschi estan fent el... No, Hirschi no, perdó. Kristen i Morgado estan jugant molt aquests dies. I va guanyar també Van den Berg a l'esprint, que ja va guanyar... És un d'aquests que guanya també sempre per Mallorca. Va guanyar Stork i a la d'esprint va guanyar Yuri Leitao, del Cajorra. Va ser una victòria xula perquè a les Pedres de Palma van fer una corba a 180 graus i el tio, es van tots parar i el tio va escapar-se i clar, el tio és campió del món en pista de diverses disciplines. Jo crec que això li va anar molt a favor, per aguantar l'esprint dels corredors darrere, que eren sprinters top mundial. Deies, l'UAE també ha guanyat Narváez, que ha guanyat a Austràlia i ha guanyat a Equador. Al campionat nacional. Sí, clar, ara està tatxant continents. Sí, bueno, i la corona l'ha guanyat un Movistar. Cepeda. Ah, sí? No fitxatge al Movistar. Molt bé. Cepeda. Molt bé. Un dels dos Cepeda, l'altre. Sí, és que mai sé qui són. Amb l'Education Es diuen First. igual. Es diuen Jefferson, Alexander. Ahir a la Marsellesa va guanyar Valentín Ferrón, però és que aquí tenim, al top 17 tenim a Francisco Galván, el Quico Galván, que va quedar tercer, a l'Edu Prades, que va quedar quart, a Pol Seixas, que es veu que va fer una cursa espectacular, un nano molt jovenet francès, Cinquè. que va fer cinquè, el Pau Miquel, que va fer novè, a l'Axel Lorans, som amics dels seus avis, que va fer vuitè, l'Àlex Molenar, desè, i Sant Ballars i amb Valjans, 17è. Ah, mira, aquest no el sabia. O sigui, és que tenim un top, aquí. Home. Quan ens queda, Eli?
Ja està, 4 minutets. A mi m'ha dit 5, 5 t'ha dit a tu, Sí. i a mi m'ha dit 4. Què passa, Eli? perquè han passat 10 segons. Ah, vale. Vols destacar alguna cosa més? No, res, també he tingut carrera a Austràlia, de fet carrera World Tour a Austràlia, aquella Sí. clàssica que fan Sí. després del Tour Down Under, que l'ha guanyat en masculí el Mauro Schmidt, Sí, anava a dir, el jo sé Jaiko, Ali Wollaston. i en femení Ali Wollaston, que ha fitxat pel Francesc DG I i que ha començat molt bé. ha començat molt bé. Sí. Molt bé, doncs canvies la música i anem a rematar la Marta. Som-hi. Bueno, Marta, avui ha sigut un assedio, això, eh? T'hem fet preguntes a... Ja va bé, ja. Escolta, ja no et pregunto objectius, que abans més o menys t'ho preguntava el Roger, però sí que et pregunto què t'agradaria que passi aquest any. Què t'agradaria que passi el És a dir, 2025? Sí, no? No, però no, objectius personals o què t'agradaria que passi? Potser simplement... Conèixer l'Arlet... Això sí, clar. Això per suposat, no? Que l'Arlet sigui ciclista, això no cal dir-ho. Vale. M'agradaria, doncs, clar, si pogués ser, tornar a guanyar la Copa Espanya, que ja he comentat que any rere any jo crec que serà més difícil. Tornar-me a classificar pel Mundial, veurem si... És que ets mundialista, eh? Clar, és que ets de córrer mundial. Sí, sí. I a més va ser una experiència molt maca, eh? O sigui, el resultat va ser el de menys, sinó que va ser una experiència brutal. Tot el desplegament i córrer a Bèlgica com una clàssica Clar, que va ser, és que- perquè era realment córrer una clàssica, o sigui, es va córrer com a una clàssica, va ser, bueno, algo que recordaré tota la vida. I serà molt diferent del Mundial d'aquest any, que serà a Niça, i serà molt més desnivell, es trencaran molts més grups, vull dir, serà molt diferent. Llavors el que vaig viure jo allà va ser supernovadors per mi. Et va bé tu el desnivell o no? Doncs no passo malament la muntanya i no he corregut mai en carretera, la qual cosa fa que, bueno, em defenso, diguéssim. No sóc ni molt menys escaladora, però tampoc vinc de carretera, per tant, anar en pilot i llegir la cursa i tal i qual, segurament no ho faig tan bé com ho podria fer la Patri o qualsevol que vingui de carretera, no? Aleshores, bueno, passo la muntanya, diguéssim. Clar, hi ha un hàndicap aquí. Sí, exacte. Volies preguntar alguna cosa, no? No, ja està. Vale, vale. I bueno, de resultats Sí. d'això que em deies de l'any, doncs si pot ser repetir la victòria de la Copa, i ja que l'any passat el Campionat d'Espanya va ser molt tard, va ser al setembre, i sempre que hi ha l'estiu pel mig hi ha un desajust del copón perquè te'n vas de vacances i entrenes diferent, no menges igual, desconnectes més i tal, i aterrar i fer el Campionat d'Espanya és com, bueno, necessito més temps, no? I aquest any em penso que és el 10 de maig, si no m'equivoco, a Badajoz, que crec que és a la serra, per tant també hi haurà desnivell, i m'agradaria allà fer, bueno, m'agradaria, o somio, no?, en fer un podi allà. Molt bé. Tant de bo, molt bé. Tant de bo. Tant de bo. Nosaltres què? Ja haurem d'anar despedint-nos del programa? L'Eli ja ens diu que sí. Haurem de pensar com fem que et quadri el calendari amb la Peniscalada Clar. 2025, val? És algo que hem de mirar. O sigui, hem de mirar-ho bé perquè si cal canviem dates. Home, i tant. Val. És previ al Mundial, no? És previ al Mundial. És un mundial o previ, sí. Sempre sí. anem igual. Sí, pues, és el moment perfecte per acabar d'afinar, per Sí. cremar la carbonilla perquè el Mundial arribis i No, de rebentis. fet em penso, el Mundial em penso que és el 20 i tants de setembre, Bueno, 20 i tant serà la La Peniscalada. setmana abans. setmana abans, no? La setmana abans. Bueno, el Mundial serà una activació per la peniscalada, d'acord. O sigui, comences a Movistar el dia de la Candelera i et faran el Mundial el dia de la festa major. Això mateix. Per favor, no hi ha dret. Bueno, dona-li records a l'Alejandro, de part del Lluís, sobretot, Sí. perquè és qui De el part coneix. vostra. Sí. Exacte. I que tinguis un molt bon any. Moltes Estem gràcies. contentíssims per tu, de debò. Moltes gràcies i bueno, fa temps que us conec i gràcies per haver-me convidat i haver passat aquesta estona. Ha estat molt bé. Moltes gràcies, Marta. Que Gràcies vagi a molt bé. vosaltres. Adéu a tothom. Adéu, adéu.